pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pables un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. novedades de la Fira del Motor de Gandía. Una nueva rotonda Averward solucionará el problema de los accesos del polígono industrial. L'onzena Fira del Motor de Gandia amplia l'espai expositiu als 20.000 metres quadrats, una cita que tindrà lloc els dies 3, 4 i 5 de maig i en el qual destaca també la incorporació de noves marques. Aquest matí es presentava aquesta nova edició que arribarà per primera vegada als carrers Sant Rafael, Sant Vicent i l'Avinguda República Argentina, un esdeveniment en el qual es tanquen el 10% de les vendes anuals d'automoció. Seran sobre uns 20.000 metres quadrats i la novetat és que anem a ampliar en carrers, com és el carrer Sant Vicent, el carrer Sant Rafael i un tros de la República Argentina anant cap a la plaça Elíptica. La veritat és que estem molt contents i perquè tenim molt bona resposta tant de, de les cases comercials, com, tant siguen automobilístiques, com de dos rodes de motor. Molt bé, doncs pues este any moltes, moltes novetats, molt feliços, eh, marques asiàtiques, marques de diverses parts del, del món, en, en grans avantatges en, en preus, en qualitat, en innovació, eh, autonomia de bateries, preus d'aixes bateries, per tant serà molta mobilitat sostenible i a més a millors preus. Entre les novetats d'aquesta fira del motor destaca també l'arribada de noves marques, especialment de cotxes asiàtics, híbrids i elèctrics, i de fins a 25 marques en el cas de les motos, tot això amb interessants promocions. Portarem així a la porta de l'Ajuntament, portarem més de 25 marques diferents i més de 100 motos. Tindrem així el vehicle sostenible i el vehicle de més mobilitat. La mobilitat, clar, l'escúter és el que se porta la, la, la palma. Y el vehículo eléctrico, como es la moto eléctrica, se portará a lo que es la sostenibilidad. Este año, la verdad, es que como somos más marcas, vamos a poder hacer todavía más descuentos: descuentos directos en lo que son eh, los vehículos nuevos, kilómetros cero, y también descuentos en los tipos de interés, en las financiaciones, que sabemos que al final esto es un tema que a muchas familias no le pesa. ¿Cuánto voy a pagar por el coche? Que digo yo, no, no, vale, el coche cuesta tanto, pero a mí, de verdad, ¿qué esfuerzo me va a suponer pagar todos los meses? Con lo cual, queremos y con esto vamos a poder ayudar a, a, todas, las, a todas las familias. El Ministeri de Transport ha aprovat el projecte de millores per a calmar el trànsit del tram de la Nacional 332 entre Berreguart i Gandia. El projecte, que se sotmet ara a exposició pública durant 30 dies, compta amb un pressupost d'un poc més de 3 2 milions d'euros. I amb de tràmit ja poden començar les expropiacions necessàries per a escometre l'actuació. L'objecte principal és la millora de les condicions funcionals i de seguretat viària del tram de la Nacional, comprès entre Berreguard i la Glorieta d'Accés Sud a Gandia, així com calmar el trànsit. En aquest sentit, es milloraran els accessos a les zones industrials, donant una eixida directa a la Nacional gràcies a la construcció d'una nova rotonda i una via de servei. Una reivindicació que recordava el primer tinent d'alcalde de Berreguard, Ale Ruiz, es realitzava en l'anterior legislatura, quan ell estava al front de la corporació local. Per la seva part, el president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Boro Femenia, es felicitava per aquestes obres que suposen una millora per a la xarxa viària comarcal. El president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor ha donat compte del nou local que assumirà la gestió del punt de trobada familiar. Boro Femení ha recordat que aquest espai, que compta amb 640 metres quadrats, també servirà per a que es traslladen altres serveis que presta en aquests moments la Mancomunitat en República Argentina, com són l'oficina Xaloc o el gabinet psicopedagògic. Recordem que el punt de trobada familiar és un servei específic que presta temporalment l'atenció professional especialitzada per a facilitar als xiquets i adolescents que puguen mantenir relacions amb els seus pares o persones acostades durant els processos i situacions de separació, divorci, protecció d'infància i adolescència o altres supòsits d'interrupció de la convivència familiar. L'Ajuntament de Villalonga posa en marxa un servei municipal de triturat de restes agrícoles. Segons ha explicat el regidor de Medi Ambient, Rubén San Pablo, el consistori compta amb dos màquines trituradores. Davant la prohibició en la Comunitat Valenciana de realitzar cremes agrícoles fins el 15 d'octubre, han decidit posar-les a disposició de la ciutadania és dimarts. Fins al 31 de maig, els operaris de l'Ajuntament atendran el servei en les instal·lacions de l'antic camp de futbol en horari de 8 a 13 hores. Serà gratuït i els propietaris dels camps únicament s'han d'encarregar de traslladar les restes agrícoles fins a aquesta zona. Frutas Amador patrocina els esports. El club de futbol Gandia ha tornat a demostrar que té el seu objectiu entre Seia i Seia i que ho va intentar fins a l'últim sospir. A pesar del que està fent la directiva, que sembla que és entre poc i res, i que continua lastrant tota la situació extraesportiva, aquest equip continua sent l'únic que sosté a un club a la deriva. En lo purament esportiu arribava l'Atlètic Torrellano, al Guillermo Lague, carregat d'il·lusió per diversos motius. El primer, per la gran ratxa de resultats que els permetia mirar el play-off, i el segon, el mes de mig centenar d'aficionats que es desplaçaven a la ciutat de Gandia així i tot, el conjunt blanc i blau va dominar en tot moment, molt prompte, en el minut de neu, el conjunt que dirigeix Sergio Campos ja donava el seu primer colp. Un centre tens de Rodri Flores al segon pal servia per a que Rafa Meia assistira de cap a Víctor Segura, que arribava amb tot des de darrere. En el minut 32, de nou, Rodri Flores tornava a ser el protagonista. El lateral esquerre controlava un valor quasi en la seva pròpia àrea per acabar marcant un gol increïble anant de tots els al el seu pas. Ja en la segona part començava de la millor manera i Pablo Madrid aprofitava un error defensiu dels visitants per a plantar-se sols davant del porter i anotar el tercer de la vesprada. I poc després, de nou un Pablo Madrid, després d'una sensacional assistència d'Àlex García. Tampoc, evidentment, va perdonar i va posar el 4-0 definitiu. Finalment, bona victòria que serveix per afrontar amb la màxima il·lusió el que resta de temporada i en concret el partit del proper cap de setmana frontal a l'Excelenta. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula I és És la la companyia de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosas que, ai, espera papa, que aquesta comida i jo. Pot pareixer poca casa però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a no te flipes que continues Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.